Treballar és un dret, que les persones amb especials dificultats tinguin alternatives laborals també. Això és el que procura complir el Vivei de Bell-lloc amb gairebé 90 treballadors a la seva plantilla, dels quals 60 són persones amb discapacitat. Un dels àmbits de treball del Vivei de Bell-lloc és la prestació de serveis de jardineria, manteniment de jardins i serveis forestals. Però també podem veure els seus treballadors duent controls de la zona vermella. També impulsen el dret del treball amb la botiga de la Tavella. Aquest és un establiment dedicat als aliments ecològics certificats, alguns de producció pròpia. I relacionat amb la Tavella, el Vivei de Bell-lloc té previst iniciar un parc d'activitats agroecològiques per apropar l'agricultura ecològica a les escoles i al públic en general. D'aquesta manera es difonen els seus valors, tot incidint en la integració social dels col·lectius que més risc tenen de patir exclusió i aïllament social.